gent de Castelló fent cultura per a Castelló i per a tota la gent de Castelló. Això és importantíssim i és una de les qüestions importants que ens ha motivat a recolzar aquest projecte que se va presentar i que nosaltres hem decidit apoyar en aquestes festes tan entranyables, tan familiars com són les festes de Nadal, on hi ha que programar activitats d'esplai, d'oci i activitats culturals, evidentment.